El proper dia 1 de març cal anar a votar a Mavi Mestre com a rectora de la Universitat de València. Les universitats públiques i la Universitat de València, en particular, tenen molts reptes plantejats per als pròxims anys. La reforma de la llei d'universitats i la financiació de les universitats públiques són dels més importants. És per això que cal votar a Mavi Mestre i al seu equip per a que tinguin la major força possible per tal d'afrontar aquests reptes. També la Universitat de València, des de la seva època democràtica, ha sigut una universitat capdavantera en la modernitat. El fet que la rectora Mavi Mestre siga una dona situa i referma també aquesta modernitat de la nostra universitat. A més, Mavi Mestre i el seu equip tenen un compromís ferm en la cultura i la llengua d'aquest país. Per això vos demane que feu el favor d'anar a votar. No es quedeu a casa. Voteu la candidatura de Mavi Mestre com a rectora de la Universitat de València.